Arribar en autobús des d'Alaquàs fins a la parada de metro 9 d'octubre de València ara és més ràpid i directe gràcies a la nova línia Metrobús Express, que avui ha entrat en funcionament. La línia té una freqüència de pas de 30 minuts, amb 4 parades a Alaquàs. La primera a l'Avinguda Pablo Iglesias, la segona a l'Avinguda Ausiàs Marc i les dues últimes a l'Avinguda Blasco Ibáñez, per a finalment connectar directament i sense parades en altres municipis amb l'Hospital General i la parada de metro 9 d'octubre de València. El servei comença cada matí a les 6:30 en ambdós sentits i compta amb 16 expedicions d'anada i tornada. Han sigut reforçades les franges horàries de major demanda entre les 6:30 i les 10 hores i les 13 i les 17 hores. Consulta ací tots els horaris. A més, el Metrobús Express que unirà Aldaia amb Salt de l'Aigua té també una parada al carrer Conca, davant del Col·legi Vila d'Alaquàs, molt prop de l'Ajuntament d'Alaquàs. En aquest servei es poden utilitzar tots els títols de l'Autoritat de Transport Metropolità de València.